Benvinguts al podcast de Ciència en Català. Benvinguts a Bata i Bota. Amb tots vosaltres, la Laia i la Paula. La matinada del 25 de juliol del 1978, en un hospital del Regne Unit, va néixer la Louise Brown, que va generar una pregunta clau per la societat. Fins on pot arribar la ciència quan el cos posa límits al desig de ser mare o pare? Darrere d'aquell naixement hi havia anys d'espera, frustracions silencioses i la perseverança de dos metges, Robert Edwards i Patrick Steptoe, que es van atrevir a intentar allò que semblava impossible, fecundar un òvul al laboratori i retornar aquell embrió diminut al ventre de la mare. Entre fascinacions i controvèrsia, el món la va anomenar nena proveta. Però més enllà del debat, el seu naixement va obrir una nova era, la possibilitat de crear vida allà on la natura posava límits. Avui, milions de vides tenen l'origen en aquell gest pioner. Aquesta és la història d'un naixement que va canviar per sempre la manera d'entendre la reproducció humana. Amb aquesta història tan commovedora i revolucionària, volem donar pas al capítol d'avui. Un episodi dedicat a la reproducció assistida, els seus orígens, com funciona, com ha transformat la societat i quin futur reproductiu s'obre davant nostre. Nosaltres som la Laia i la Paula i esteu escoltant el podcast de Bata i Bota a l'estudi 1 de Ràdio Cornellà, a la 104.6 FM. Però, Paula, avui no estem soles, no? No, avui no estem soles. De nou, tornem a tenir companyia. I qui ens acompanya avui? Doncs avui ens acompanya la Mireia Ortega, divulgadora científica, doctora en biomedicina, project manager en un centre de recerca, vocal de Relacions Internacionals a l'Associació Catalana de Comunicació Científica i escriptora del llibre La ciència i l'azar. Que aquest currículum ja és molt llarg. Potent. Sí, però més enllà del seu currículum, una de les grans fites que has tingut és que has estat mare i ha estat gràcies a la reproducció assistida. I això ens dona una oportunitat única per entendre aquest procés des d'una doble mirada. Per una banda, doncs, la part més científica i després, per l'altra, la part més personal. Així que, Mireia, benvinguda. Gràcies. Què tal? Com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí. Moltes gràcies. Nosaltres de tenir-te. Doncs sí. Bueno, com hem comentat abans, doncs has sigut mare a través d'aquestes tècniques de reproducció assistida. Llavors, jo la primera pregunta que em faig és com va arribar aquesta decisió a la teva vida? La decisió de ser mare crec que mai la vaig pensar com a tal, perquè jo crec que sempre ho havia volgut ser. Nosaltres som 3 germanes, les meves germanes tenen 3 nens i, no sé, sempre he estat amb nens amunt i avall. Sí que és veritat que no sóc molt d'explicar molts contes, d'estar molt amb els nens, de jugar moltíssim, perquè arriba un moment que dius, bueno, m'agobio una miqueta també. Sí, una cosa potser són els teus, però després els dels altres, bueno, no sé. Exacte. Però la veritat és que no em vaig fer cap plantejament de vull ser mare o no, sempre ho havia sigut. Sí que és veritat que m'ho vaig plantejar com de molt jove, el típic tens una parella estable i tal, als 25 seré mare i als 30 ja ho tindré tot fet. No van així. Vaig haver d'esperar una mica més, però sempre ho havia tingut més o menys clar. Molt bé. I va haver algun moment concret que va marcar un abans i un després en aquesta decisió? Perquè no sé si tu vas plantejar des del principi el requerir aquestes tècniques de reproducció assistida o va ser algú que va marcar aquesta decisió? No, nosaltres, jo i la meva parella, vam haver de fer reproducció in vitro perquè teníem problemes de fertilitat. Al principi era un factor masculí, hi havia problemes en els seminogrames que ens vam fer en aquestes proves, perquè després de la búsqueda d'embaràs, sí que és veritat que no vam estar molt de temps, perquè jo com que volia les coses bastant ràpides i vaig dir no costa res mirar, doncs es va veure que hi havia uns problemes i l'única opció que teníem era la fecundació in vitro, no? La inseminació artificial no ens servia en el nostre cas pel tema dels paràmetres que estaven alterats
I bé, no és que haguéssim de pensar ni arribar a un punt, sinó que no vam tenir altra alternativa. És a dir, si nosaltres volíem tenir un fill, havia de ser per fecundació in vitro. Clar, sí. Bueno, tu, Mireia, tens formació en bioquímica i biomedicina, i el fet d'entendre mecanismes biològics del procés et va deixar tot el procés molt més tranquil·la, o va fer preocupar-te molt més perquè sabies a lo que t'estaves exposant realment? Bé, jo et diria que mig. És a dir, tenir aquesta formació, la veritat és que ajuda bastant, perquè tu pots anar a buscar la informació, saps on buscar-la, filtrar una miqueta, llegir, poder entendre tots els processos, com funcionen a nivell molecular, a nivell microscòpic, i et dona més tranquil·litat, perquè si una cosa us he de dir és que ningú ens va fer ni un simple dibuix en un paper del que anava a passar. És a dir, ni dibuixar una placa de Petri en el sentit d'aquí posarem el teu òvul i aquí posarem les mostres i d'aquí sortiran tants embrions, o sigui, absolutament res. Potser una miqueta la ginecòloga ho va explicar com anava una mica el procés, però bueno, ja ho anirem veient, ja anirem a explicar, no t'agobis, però el que és el procés d'una ICSI, de la injecció de l'esperma dintre l'òvul, tot això, la veritat és no que res d'informació, però és que ni un croquis. Però, per altra banda, a mi la ciència i els coneixements científics també m'han fet una mica hipocondríaca. I llavors també hi ha aquesta part de que llegir massa a vegades i tenir masses coneixements és contraproduent. A vegades és contraproduent, perquè clar, sabem on buscar, et trobes coses que a vegades, ostres, això, aquest estudi sí, aquest estudi no, clar, hem de saber filtrar, hem de saber on mirem, i vaig tenir moments de dubtes. Bàsicament també perquè estàs en un estat de nervis en aquest moment, sobretot al principi, quan busques, que la teva part científica se'n va una mica i comences a llegir tot el que et surt per internet, tot, comences a buscar, llavors has de dir, bueno, espera, no? Hem de dir el que és rigorós, exacte, el que és rigorós, el que no ho és, el bloc d'aquí, el bloc d'allà, no? S'ha d'anar molt de compte, però sí que és veritat que una mica de les dues parts. Bueno, està bé, juga una mica a favor i en contra. No? Sí. A mi em fa molta gràcia, potser perquè ho veig una mica des de la distància, però tu quan comences a separar la teva part científica i la teva part personal i comences a sentir que tot aquest procediment és real, o sigui que realment ja ets mare, quan et comences tu a sentir que ets mare? Jo crec que jo em vaig sentir mare en el moment de la transferència, perquè hi ha un canvi molt gran, és a dir, tu et prepares per la transferència o per l'extracció d'òvuls, però tu estàs fent un procés que és bastant mecànic, és a dir, tu t'expliquen el que has de fer, també Déu-n'hi-do els passos i anar en compte amb injeccions i tal, i una mica de por per si la lies, per si ja no serveix el procés, etc. Però quan et posen l'embrió dins, quan aquell dia de la transferència, quan tu te'n vas a casa, compte, perquè ja comences a fer coses que no feies abans, tipus, doncs no agafaré pes. Bueno, no estàs embarassada en principi, però tu ja et sents com que ja ho podries estar, o sigui, han de passar uns 10-15 dies perquè et surti el test positiu i perquè això tiri endavant una miqueta, però tu des d'aquell dia que ja fas un clic, o almenys jo vaig fer un clic i vaig dir, ostres, mira que m'han dit que cal fer vida normal, però clar, jo podria estar embarassada, jo ja podria ser mare, fins i tot crec que en el moment que em van portar a l'habitació després de la primera transferència li vaig dir al meu marit, dic, ostres, podria haver-nos canviat la vida des d'aquest moment. Després no ho va ser perquè vaig necessitar més transferències i ja t'ho prens d'una altra manera, és com i una altra. Però mira que et diuen que has de fer una vida normal, que no passa res per anar al lavabo, que no cal que posis a fer aixecar peses, però que no passa res per sortir a comprar. Però tu estàs preocupada. Però tu estàs preocupada. Home, ja tinc el meu embrió, ja potser és alguna cosa, però també et dic que no és realment una felicitat així com molt, molt, molt gran, perquè penses, clar, en aquest procés penses, bueno, potser estic embarassada, no? En un procés normal, no? Tu passes aquell mes d'una parella que està buscant un embaràs, potser està embarassada o potser no està embarassada, però en el meu cas anava pensant, bueno, si no ho estic, un embrió menys, i un embrió menys, i un menys. Llavors és com que dius, bueno, potser ja soc mare, quina il·lusió. Ostres, no, llavors potser hem d'anar comptant enrere, en comptes de 5 embrions en tinc 4. És tot una muntanya russa que jo no sé si sí que és aquest xip de ja em sento una miqueta mare, però
sempre hi ha com molts pensaments intrusius al darrere. Uau. Que fort. Sí. Mare meva. Anem a explicar una mica tot el procés de la reproducció assistida perquè els nostres oients també es situïn una mica. Dins de la reproducció assistida hi ha diferents procediments segons la situació. El més senzill, que com has explicat, és la inseminació artificial, que és on es col·loca l'esperma dins de l'úter en el moment òptim de l'ovulació perquè la fecundació passi dins del cos. És un procediment poc invasiu, encara que a vegades es fa amb una mica d'hormonació per assegurar l'ovulació. Però quan això no funciona, passem al pla B i fem la fecundació fora del cos, i aquí és on entra la fecundació in vitro. En aquest cas, el primer que es fa és l'hormonació, on s'estimulen els ovaris per produir no un, que seria lo habitual, sinó molts òvuls que després s'extreuen amb una punció ovàrica i es fecunden al laboratori amb l'espermatozoide, que o bé els poden posar junts o bé ja directament el posen dins. Va ser el teu cas, oi? La fecundació in vitro. Ens podries explicar una mica el procés, com va ser? Sí, doncs com bé dius, el primer de tot és el primer pas és l'estimulació ovàrica, que consisteix en l'administració d'hormones via oral, via pegats i injectades per intentar aconseguir que el màxim d'òvuls en aquell cicle arribin a un estat de maduració final bo perquè després puguin punxar i extreure's. Llavors, com més òvuls o més folícules creixen en aquella etapa d'hormonació, que ara no sé, són uns 12 dies més o menys, doncs millor, perquè més òvuls fecundaràs i més material, entre cometes, que és dir material, però bueno, més material tindràs per continuar amb el procés i, per tant, més possibilitats de quedar-te embarassada. Llavors, per controlar aquest procés es controla amb dues hormones, l'administració de gonadotropines i anàlegs de la gonadotropina. Llavors el que et van fent és cada 2-3 dies, depèn del ginecòleg, el que vas fent és ecografies. I et van mirant i mesurant els folícules que van creixent i madurant fins que no passin d'uns 16-18 mil·límetres. En aquest punt ja no volem que passin. Llavors van mirant i van comptant, i a cada folícle van mesurant els mil·límetres que fan. I llavors van pensant o et van dient si més dies d'hormonació o si has de parar. O sigui, hi ha gent que si arriba molt ràpid, en aquell moment s'ha de parar, i hi ha gent que trigues una miqueta més i vas hormonant i hormonant fins que arribes al final. Llavors s'ha de ser, són els ginecòlegs, s'ha de ser molt precís perquè hi ha un punt que diuen, bueno, el que no volem és que l'òvul surti del fol·licle, perquè llavors ja s'ha acabat, no? Llavors hi ha un punt que dius, vale, doncs ara has de canviar d'hormona aquesta nit, et punxes una altra cosa i demà o demà passat, ja no ho recordo molt bé, farem l'extracció, que és la punció fol·licular. Llavors es tracta d'una intervenció quirúrgica, no és anestèsia general, és una sedació, i el ginecòleg bàsicament va punxant fol·licle per fol·licle i va aspirant el líquid de dintre, i directament aquest contingut ja se'n va al laboratori, d'acord? I això ja va directament al laboratori, que aquell mateix dia es fecundarà amb l'esperma de la parella o del donant o del que sigui. Llavors, abans d'aquest procés, és a dir, el dia de la punció fol·licular, la teva parella o el donant o el que sigui ha de donar esperma, i llavors ja al laboratori es fa l'ICSI, que es diu que és juntar l'esperma amb l'òvul. A partir d'aquí et van trucant cada dia i et van dient l'estat dels teus embrions. Bueno, primer et diuen, quan et despertes, et diuen hem pogut punxar tants fol·licles. En el meu cas, per exemple, en van ser 40. És una barbaritat. 40 barbaritat. Una barbaritat. Jo m'estava esperant, no sé, 12 o no, així. Bueno, sí, lo normal. No. Però llavors et diuen, són 40 fol·licles, i després al laboratori et diuen tants madurs, perquè no tots serveixen, i després quants han fecundat. Per tant, tu vas reduint el número. Per tant, si en tens 12, potser te'n quedes amb 4, però si en tens 40, doncs te'n quedarà. Jo crec que me'n vaig quedar amb 20 i pico. I llavors l'embriòleg, ja no el ginecòleg, sinó que els embriòlegs ens van trucant dia a dia, mira, avui estem a dia 1 i tenim tants embrions. Doncs, per exemple, en el meu cas crec que eren 13, que estan a dia 1. El dia 2 et diuen, doncs tenim els 2, van bé, potser algun dia et truquen, diuen, mira, dia 3 ja no en tenim 13, fallat un, en tenim 12, i al final et diuen quants embrions han arribat a dia 5, que és l'estat de blastocist. I en aquest moment és quan els congelen. A no ser que tu vulguis seqüenciar-los, llavors es fa una biòpsia de la capa externa de l'embrió i se'n porta a seqüenciar i els embrions es congelen.
I després està el tema de quan toca realment la transferència embrionària. Llavors tens tot un procés en què s'ha de preparar el teu úter, de tenir una capa endometrial suficientment ampla perquè pugui implantar. Tot això doncs, continuem amb hormones, en aquest cas estrògens i progesterona. També via vaginal, en aquest cas, introduïm via vaginal. No, està bé, que si no acabaries com un colador, pobre. Sí, ja sembles un colador, en aquest cas és via oral, amb pegats i via vaginal, bueno, però molesta, o sigui, és cansat. És molt cansat, estar-te posant les alarmes en el mòbil d'ara toca estrògens, d'ara toca progesterona, i després el mateix. Vas anant a mirar les ecografies i et diuen, vale, ja estàs preparada, d'aquí 3 dies et programem la primera transferència, que això sí que és un procés indolor, mínimament invasiu i de curta durada. Vull dir, és més l'estona que després has d'estar allà amb semirepòs que l'estona de la transferència, que és un moment que ve directament del laboratori per una cànula i pum, tu veus com et posen, hi ha unes càmeres i tu veus com et posen una petita goteta de medi que en principi l'embrió doncs està allà dins. I a partir d'aquí esperar. A que tot vagi bé. A que tot vagi bé. Bueno, continuar amb l'hormonació i esperar. Que has de continuar amb l'hormonació. Sí, en el millor dels casos, que no va ser el meu, uns 3 mesos, és a dir, durant el primer trimestre. D'acord? Perquè el teu cos no s'ha quedat de manera natural i per tant no hi ha aquells primers dies en què l'úter s'ha preparat i l'embrió ha baixat, trompes de fal·lopi, etc, implantació, doncs tot això no passa i llavors tu has de continuar amb l'hormonació, estrògens i progesterona fins que és segur, entre cometes, retirar-los. Val, ostres, doncs mira, no ho sabia. De fet, ens has contestat preguntes, perquè hi havia moltes preguntes que ens han fet oients, persones conegudes i interessats, que ens preguntaven sobre el tema de l'hormonació, que el tema de l'hormonació és una cosa que la gent està com molt preocupada i de fet, si em deixes fer un apunt, que tu això ja ho has dit, has parlat sobre l'hormonació de l'estimulació ovàrica, també del mètode d'implantació. Per qui no ho sàpiguen, el tema de la ovodonació o hi ha el mètode ROPO, en el qual doncs, una dona dona l'òvul i l'altra el gesta, i s'implanta en l'embrió, que això és molt interessant perquè moltes vegades ens han arribat preguntes de jo seré mare o aquesta persona tindrà els meus gens i tal. En aquest mètode, per exemple, el que entra en joc és l'epigenètica. I aleshores és molt xulo perquè no només hi ha la part hi ha el material genètic de la donant, de l'òvul, sinó que la persona que s'implanta doncs, podrà fer com aquests canvis genètics de quins són els gens que expressa i quins no són els gens que expressa. També val comentar per la part d'hormonació i ja us deixo parlar, ho sento molt. Sí, tranquil·la. Que els homes normalment no s'hormonen. O sigui, pot donar-se el cas, però normalment no. Ara arribat en aquest punt, a mi m'agradaria saber també si a vosaltres, igual que al teu marit li van fer la seminograma, a tu et van fer algun estudi hormonal previ abans de posar-te hormones? O et van mirar el pH vaginal per si era un medi hostil o algun examen pèlvic, alguna cosa? Unes proves analítiques rutinàries, és a dir, unes analítiques d'hormonació per veure si el teu cicle és correcte, no tens alterades les hormones, però és una analítica de sang rutinària que tu et podries demanar. Sí que també es va mirar l'hormona antimolariana, que és la de la reserva ovàrica, això important, perquè també has de veure a quin procés i quan et costarà. Jo tenia una reserva ovàrica, com us he dit, molt gran, sí. Però clar, en casos de poca reserva ovàrica doncs ja van amb una altra mentalitat de saber que no hi haurà suficients fol·licles i tal. I bé, en aquestes analítiques també inclouen proves d'ITS per veure que tot està... bé, sí, que tot està correcte. I després l'ecografia bàsica, també de veure que no tens cap tumoret, que no tens una forma estranya de l'úter, que tot està correcte. Però més enllà, si no tens cap problema durant el procés, ja no comences amb proves tan invasives. Bé, potser pagant, no ho sé, però no ho sé. Però a mesura que et vas trobant amb els problemes en el procés és quan es van dient, doncs mira, farem aquesta prova o farem aquesta altra, però
d'entrada, una persona relativament jove, és a dir, a l'edat més o menys dels 35 anys, aquestes serien les proves. Bàsiques, sí. Sí. Molt bé. Sí. Doncs jo un tema que volia portar és que ja hem tractat una miqueta, és el tema de la infertilitat, no? I sí que és veritat que la infertilitat sempre s'ha vist més dirigida cap a la dona, sobretot en els processos de reproducció assistida, però també els homes poden tenir infertilitat, com va ser en el teu cas, no? Però què passa? Que moltes vegades això no es parla, sobretot entre els homes. Llavors, volia donar uns petits apunts de com els homes poden tenir infertilitat, o sigui, quins són els factors que afecten això. Per una banda, tenim la qualitat i la mobilitat dels espermatozoides, que pot cau o va baixant a partir dels 45 anys, però per altra banda hi ha un altre factor que també influeix molt i pot passar davant d'aquests 45 anys, que és la fragmentació de l'ADN, que bàsicament és que els espermatozoides no tenen bona qualitat i bona mobilitat, llavors poden arribar a l'òvul, però el seu material genètic està fragmentat, o sigui, està com estripat. I què passa? Que això dificulta la fecundació, el desenvolupament embrionari i pot causar avortaments espontanis recurrents. Llavors, una pregunta que tinc, i si la vols compartir, quin va ser el cas de la teva parella? O sigui, va ser infertilitat perquè passava dels 45 anys o va ser per aquesta segona raó o quina va ser realment? Mira, nosaltres ens vam adonar que als seminogrames, com bé has dit, hi ha 3 paràmetres claus. Primer és la mobilitat, després és el recompte i després és la forma dels espermatozoides, vale? No val qualsevol forma. Llavors, en el nostre cas, malauradament no hi havia cap paràmetre. Vaya, todo mal. Todo mal. Sí, no hi ha cap, és que no hi havia cap opció més que fer fecundació in vitro. Per favor. Però després, per això que deies entre cometes, el culpable, no? Pues podríem dir que el culpable, 100%, perquè és que, vamos, 100%, no hi havia res que fer amb allò, era ell. Però després te n'adones que aquest problema és relativament fàcil si no hi ha fragmentació d'ADN. Nosaltres no ho vam mirar, vale? Però si no hi ha fragmentació d'ADN és relativament senzill d'arreglar. Perquè si n'hi ha pocs, no es mouen, no tenen mala forma, sota microscopi escollim aquell millor, aquell amb més mobilitat i aquell que tenim i el posem dintre l'òvul i problema solucionat. Sí. Però tan fàcil. I en el nostre cas, el que va passar després és que es van introduir els embrions al meu úter i el meu úter no responia. És a dir, va decidir que no. Clar, llavors vam començar amb la infertilitat d'un, però compte perquè et pots trobar amb la infertilitat de l'altre pel procés. Llavors és molt fàcil perquè ell què pot fer? Ja no pot fer res més. Per part seva ja està tot fet i superfàcil solucionat. A més, uns embrions que sota microscopis van fer i eren de molt bona qualitat. I llavors va passar la infertilitat al meu costat, les proves d'implantació. Llavors, aquí, abans que parlàvem de les proves i que t'he dit, mira, les primeres són rutinàries, però les després ja no són tan rutinàries, és a dir, ja estem mirant, doncs si a la primera no funciona, doncs funcionarà la segona, però si a la segona no funciona, comencem a sospitar, perquè en principi les estadístiques diuen que amb 4 intents el 90% de les persones que ho proven es queden embarassades. Llavors, clar, jo portava mig camí i jo ja començava a neitejar-me, llavors entrem amb les proves, no, que ho deies, una mica més invasives, biòpsies de l'endometri per veure què microbiota està bé, que no tens endometritis crònica, quina és la teva finestra d'implantació, que dius, tot això ho podríem haver mirat abans? Home, no, són invasives, són molt cares i no comencen d'aquesta manera. Jo vaig acabar fins i tot amb proves immunològiques, a veure si hi havia un rebuig per part del meu cos als embrions que transferien. O sigui que el que tu dius, no? És qüestió d'homes, és qüestió de dones. Bueno, comença per un i després et pots trobar, pots trobar amb l'altre. O sigui que sí, aquest va ser el nostre cas. Nosaltres, bueno, ho vam portar bastant bé, la veritat. Sí. És que és un treball molt dur de la parella, perquè en el vostre cas ell tenia en ment que podria ser infèrtil, perquè ens hem trobat amb... O sigui, hem anat preguntant... Els nostres amics, bàsicament. Hem anat preguntant això escolteu, igual que nosaltres sí que alguna vegada ha sortit la conversa de
a mi m'agradaria tenir fills en el futur o no m'agradaria tenir fills, i entra molt la pregunta de podria ser infèrtil, creiem, o almenys ens ha donat la sospita també per lo que he parlat amb els nostres amics, que ells aquesta idea de poder ser infèrtil no la tenen gaire al cap. Sí. En el vostre cas va ser... No, jo no havia pensat mai en mirar la meva parella i pensar si era fèrtil o no. Però també et diré una cosa molt poc científica. A l'hora de buscar, a l'hora de començar a buscar un embaràs, jo vaig tenir la intuïció de que la meva parella no era fèrtil. Ostres! Wow. Però tal qual. Llavors no em vaig esperar gaire. No sé, jo tenia la intuïció de que allò no anava a funcionar. Mira, et diré una cosa. Per haver portat pantalons massa apretats, És que, clar... per haver portat el mòbil... Bueno, coses poc científiques a vegades, però... Bueno, però que no, afecta. Lo de portar els pantalons, sí. sí, Vull dir, i jo vaig començar a pensar, dic, ai, que jo crec que... Jo li vaig pensar, dic, sempre has portat els pantalons així, sempre has portat aquest tipus de roba interior, sempre has portat el mòbil aquí... Sí, dic, i tu no t'has adonat que això ha d'estar més airejat i tal i qual. No, dic, doncs mira, saps què? Que jo sospito coses. I jo crec que abans d'un any ho vam mirar. Sí. Intuïció de futura mare. Sí, de fet nosaltres hem estat buscant estudis també per intentar integrar una mica més els homes en aquesta conversa, i és que, nois, s'ha de dir que l'estil de vida que porteu us pot passar factura, tal com deia la Mireia. L'estrès, la mala dieta o fins i tot la calor dels portàtils o del mòbil de la butxaca. Correcte. O els calçotets que no siguin de cotó, que siguin de materials que no siguin transpirables. Sí, més sintètics. Exacte, tot això pot afectar-vos també i poden provocar aquests talls que explicava la Paula d'aquestes cadenes d'ADN. Penseu que l'esperma d'avui va començar a fabricar-se fa 3 mesos. O sigui, sou literalment el que vau menjar i el que vau veure fa 90 dies, que això és molt fort de pensar. Sí, bueno, de fet, això és una mica graciós per la meva hipocondria, però quan vam començar el procés, tu no vas i dius demà comencem l'estimulació, sinó que comences a prendre l'àcid fòlic, que això és típic de prendre més o menys, a no ser que et quedis embarassada sense saber-ho, hauries de començar uns 3 mesos abans, i jo durant aquests 3 mesos no li vaig deixar veure ni gota d'alcohol, Ni gota d'alcohol, perquè vaig pensar, és que no sé quan exacte, és que no sé quan es començaran a generar. Clar, perquè són 3 mesos, però tu no saps en quin moment comença aquests 3 mesos, no? Moltes vegades, o algunes vegades, quan el seminograma surt molt malament, poden sospitar d'estar en aquests últims dies d'aquests 3 mesos, llavors te'l fan repetir, perquè no t'hagin pillat al final d'aquest cicle masculí, entre cometes. Però sí, jo aquests 3 mesos, de fet sí que ells no hormonen, però sí que depèn de la qualitat de l'esperma, sí que poden donar alguns suplements i alguns antioxidants per millorar una miqueta la qualitat, però bueno, en el nostre cas, olvida-te, vull dir, no hi havia per on agafar. Mare, que fort. Doncs bueno, hem parlat de la infertilitat masculina, ara vull fer també un apunt de la infertilitat femenina, i és que, bueno, què dir, que l'etapa més fèrtil de la dona doncs, són els 20 anys, o al voltant dels 20 anys, i a partir dels 30 doncs, la corba ja comença a baixar. I quan arribem als 35, doncs ja el descens és un tobogan, sí, és horrorós. Què passa? Que cal dir que nosaltres no produïm òvuls constantment com fan els homes. Els homes produeixen esperma durant tota la seva vida. Nosaltres tenim una reserva ovàrica. I llavors naixem amb aquesta reserva ovàrica i va disminuint conforme doncs, anem alliberant els òvuls. Què passa? Que si mirem els números o l'estadística, l'Institut Nacional d'Estadística ens diu que a Catalunya l'edat mitjana de les mares primerenques ja s'apropa als 33 anys. I cada vegada hi ha més mares que tenen 40 anys. El primer fill, clar. El primer fill. Què passa? Que aquí està passant alguna cosa. O sigui, la nostra biologia i el nostre ritme social, el nostre ritme de vida no està molt ben coordinat. I a què es deu tot això? Doncs jo diria que es deu a factors socials, òbviament, com la inestabilitat laboral, com el preu de l'habitatge, que fa que no tinguem una vivenda digna per poder formar una família, o simplement que no trobem la parella adequada. Llavors aquí vull obrir un petit debat i és què penseu vosaltres sobre com aquests factors socials podrien estar
fent que s'incrementi l'ús d'aquestes tècniques de reproducció assistida? En el meu cas, o el que jo penso, és totalment la situació econòmica, perquè, econòmica i laboral. En el meu cas, per exemple, entre que fas el doctorat i t'estabilitzes, vull dir, aquí passen uns anys que no et vols posar en certes mogudes de fills. Exacte. I clar, això cap als 30 més o menys i arribes. I després també jo crec que en tota aquesta cultura de, no sé què en penseu, però aquesta cultura de l'oci que ens estem començant a acostumar de jo vull viatjar molt, jo vull fer moltes coses abans, que està superbé. Sí, està superbé, i si tens diners està superbé, però després has de pensar que potser se te't fa tard. Sí. Sí, bueno, al final és una suma de tot, sí, jo estic completament d'acord amb tu. De que al final, cadascú viu la vida que vol viure i tal, però que has de ser conscient també que la teva edat econòmica i la teva edat física, doncs sí, que no concorden gaire. Exacte, que hi ha vegades que no concorden tant. Jo estic també amb les noies de l'Escletxa, un altre podcast que recomanem, si és d'aquí, que van fer el comentari de qualsevol cosa que facis són polítiques reproductives, i posaven el cas de que t'arribi tard al metro és una política reproductiva, perquè significa que tu no puguis programar-te quan hagis d'anar a buscar els nens, etc. I això és molt heavy. Jo crec que la vida se'ns ha complicat. La meva mentora, per exemple, que és la Itziar, que és un amor de persona, també és d'allà de Lady Loves, ostres, m'explicava l'altre dia de que ara li han donat una plaça fixa amb 40 anys i he d'estar pendent de si soc fixa o no. És que és això, és que jo crec que vivim en un món, en una societat que se'ns ha complicat molt a l'hora de decidir, vull ser mare, saps? O sigui, abans potser dèiem, mira, amb 20 anys, 20 i pocs, ja tinc més o menys un treball estable, m'ho puc permetre, però és que avui dia és molt complicat arribar a aquests 20 anys i permetre formar una família en la situació en la que estem visquent nosaltres. En altres països ja la cosa totalment canvia. Canvia moltíssim, sí. Però, no sé, jo almenys ho veig impossible molt lluny, ara mateix. Sí, molt lluny. Bueno, al final has de prendre decisions, perquè no, és que no tinc un pis de compra, tinc un pis de lloguer i encara... Sí. Bueno, és que igual has de tenir fills amb el pis de lloguer. O, per exemple, no, és que jo m'espero tenir, el que deies, una feina fixa abans de tenir un fill, i igual no t'has d'esperar a tenir una feina fixa, igual t'has de tirar a la piscina... O ens haurem de tirar a la piscina abans, perquè és que si no... Sí, són prioritats, que és el que prioritzes tu en la vida. De totes maneres, jo crec que en el futur el número de reproduccions assistides augmentaran, perquè també li interessa al govern que hi hagi nens, perquè ens estem quedant amb una població molt envellida, i de fet no sé si us heu enterat de que a França ja estan aplicant aquestes polítiques reproductives. En sèrio? Sí. I, bueno... ara això, és que no m'he preparat gaire aquesta part, però ara jo crec que és real de que diuen que a les noies als 29 anys els hi arribarà una carta a casa dient, rotllo, escolteu que ja sou una mica grandetes, en sèrio? a veure si podeu començar a tenir fills. O sigui, quina por que m'arribi una carta dient sigues mare ja. És total, o sigui, ja tenim pressió per la societat, o sigui, ara ja directament a la bústia. Una cosa que em sembla molt fort és a nosaltres ens ha d'arribar una carta, però a ells no els hi arriba la carta, saps? No, també juguen molt amb la pressió aquesta, saps? Tot el que són... mira't el recompte ovari, que a veure si estàs bé, per lo que pogués ser, saps? És una manera de captar també, que hem de jugar una mica amb això. Podrien arreglar les coses de base, no? Exacte, estaria bé. Potser podrien donar ajudes, que sapigueu que hi ha una ajuda, per si tens fills, jo rebo 100 euros d'ajuda al mes per haver tingut un fill. Això, bueno, em canvia la vida totalment. Ja està cobert. Tot està cobert. Sí, uns 100 euros, tu cobres. Sí. Un bon nou. Que fort. És que, buf, és que posaria... Bueno, tiraria hores parlant d'aquest tema, però no podem. Llavors, una altra cosa que volia també portar és a nivell de... O sigui, com ho vas viure a nivell de
mental, psicològic, no? Tot aquest procés. Perquè jo quan vaig estar buscant informació doncs vaig trobar que aproximadament un 23% de les pacients acaben interrompent el tractament abans d'hora perquè la càrrega mental i emocional és molt gran. I en el cas de que segueixin amb el tractament i sigui exitós, doncs viuen l'embaràs amb molta més por, més ansietat i sobretot durant les primeres setmanes, no? que tenen aquesta por de i si no va bé la cosa, i si hem de repetir... Llavors, com ho vas viure tu? Va ser un procés fàcil? Va ser més complicat? Crec que ens has donat una miqueta de pistes de que va ser complicat. Sí. A veure, a nivell d'ajuda psicològica jo tinc un avantatge, per dir-ho d'alguna manera, que tampoc ho és que jo ja pateixo de salut mental anteriorment. Vale. Llavors jo ja estava en tractament, jo ja fa molts anys que estic en tractament psicològic i psiquiàtric pel tema del trastorn obsessiu-compulsiu i ansietat, i per tant jo ja estava en teràpia, i el que vaig fer és dir, mira, pues que sapigueu que començo aquest procés i els metges i la psicòloga, pues aquí haurem de posar-nos a treballar per avançat, perquè això serà una mica durillo i tal, i per tant ja vam anar, i durant tot el temps jo vaig anar tenint la mateixa teràpia que tenia abans. Però si ens van oferir algun tipus d'acompanyament, jo si me'l van oferir jo no el vaig veure. Vull dir, perquè tampoc... No, allò que diguis, mira, nosaltres tenim un servei. Jo crec recordar, de mala manera, que on jo vaig fer la fecundació in vitro hi havia un servei de psicologia, crec que ho vaig llegir en un pamfleto d'aquests que teníem per allà sobre, tipus comercial, però en cap moment, jo me'n recordo, no funcionava la primera, no funcionava la segona, ningú em va dir, mira, tenim un servei aquí que et podria ajudar, o has mirat de recórrer a algun tipus de teràpia, etc. També conec que al clínic tenen també un molt bon servei a maternitat, de psicologia per dones que tenen problemes de fertilitat, i hi ha aquest acompanyament. Però ja et dic, o el coneixes o en el nostre cas no se'ns va oferir. Llavors jo ja anava acompanyada i vaig tenir aquesta sort. De fet, com deies, a mi la cosa se'm va complicar a nivell hipocondríac, és a dir, jo que soc superhipocondríaca i tinc molta ansietat i em fa molta por els medicaments, i això que soc científica... Sí, no? Que hauria de ser més fàcil, de dir, bueno, sí, entenem del tema, no és tan complicat. Això em va ajudar, no? Era aquella part positiva del principi, però clar, a mi se'm va complicar molt la cosa, i d'una dona que no volia tenir, o sigui, que volia tenir un embaràs sense cap medicament, perquè això ho sentim a tot arreu, no? Un embaràs, quan menys medicació, millor. Sí. Doncs vaig tenir un embaràs supermedicalitzat, però fins a l'últim dia del part, perquè la medicació s'havia de treure més o menys cap als 7-8 mesos, i jo als 8 vaig parir. O sigui, no vaig arribar als 9. Els 9 sí que havia d'arribar sense ja cap medicació. Però vaig haver de treballar perquè algú que em digués que, escolta, que estàs amb experts, que tot això ja ho sabem, però quan estàs en aquell moment, òbviament confies en els metges, i que t'estan dient que si t'estan dient que et pots prendre aquesta pastilla, òbviament tu te la prens amb els ulls tancats, perquè aquell home porta tractant... No, tot això ja ho sabem. Sí. Però és que en aquell moment és molt més difícil. Hi ha una anècdota, si em deixeu explicar-vos, jo em vaig haver de prendre una medicació punxada que era per generar més glòbuls blancs. Un desastre tot, vull dir, un desastre tot. A més, te l'havies de punxar i els 2 dies t'havies de fer una analítica, i segons els glòbuls blancs et decidien si et tornaves a punxar en 1, 2 o 3 dies. Doncs a la caixa del medicament, sabeu aquests warnings a vegades que posa, si tu prens no condueixis, no? Doncs hi havia una dona embarassada i una X. Què dius? Sí, a la caixa. No al prospecte que diu, si estàs embarassada normalment, doncs, pregunta al teu metge abans de quedar-te embarassada, no sé què. No, a la caixa hi havia el warning amb un dibuixet d'una dona embarassada i una creu, i esclar, li vaig dir al metge, dic, mira, escolti, és que sap, home, crec que es veu, no? Dic, sap, vull dir, ho estan fent tot bé o què passa? I li va dir al meu marit, diu, però llavors es va dirigir amb ell, va canviar i va dir, mira, agafa la caixa, un boli negre permanent, i li tatxes això. Li tatxes i ho tornes a posar a la nevera, perquè es guardava a la nevera. I em va dir, i ja està. I jo, bueno, pues, el que vosaltres digueu, vull dir, el que digui el metge, no? Era expert. I fa cosa, Sí. Home, més que t'ho diguin així. Sí. Ara que estàs parlant d'això, no està dintre no estava planejat, però sí que m'agradaria fer-te aquesta pregunta. Creus que el tipus de persones que treballen dintre de la reproducció assistida ho veuen més com una ajuda cap a la dona, és a dir, tenen aquesta vessant més personal,
o et veuen més com una clienta i ho porten més del tema més científic, més tècnic? Depèn de la persona. Hi havia 3 persones importants en el meu procés. Una era la meva ginecòloga, l'altra era el meu immunòleg i l'altra era la persona a qui li pagava tots els tractaments. Després estava l'embriòleg, l'embriòloga, però que jo no la vaig arribar a veure, sí que parlava amb ella per telèfon. Llavors, la ginecòloga i l'embriòleg, la ginecòloga, perdona, i l'immunòleg sí que se'ls veia que volien ajudar. Era vocació, o sigui, era totalment vocació. I tot i que no et podien prometre res, perquè això és un altre tema, és a dir, no et poden prometre un embaràs, i això és important que t'ho diguin des del primer dia que vas a parlar amb ells. Sí que és cert que després, en tot el tema administratiu i pagament, jo em vaig trobar una fredor de això val això, si ho hem d'intentar val això, si vols això, doncs sumarem això i multiplicarem pels embrions, i et treuen la calculadora, i et treuen els papers, i allà jo no vaig notar ningun tipus de caliu ni ningun tipus de vocació escolta, això potser potser estem parlant del meu somni, la vida, no ho sé, en el meu cas, potser no era el somni més gran, però potser per a una altra persona sí. Sí. I quan nosaltres vam saber, això també anècdota important, quan nosaltres vam anar amb el seminograma, que tampoc calia ser molt expert per veure tots els asteriscos, no? Els asteriscs, i veure que tot estava malament, la doctora, la ginecòloga, que em va atendre al moment sense tenir hora, el que dèiem, s'agraeix, jo vaig entrar allà, dic, mira, és que acabo de rebre això a casa, he vingut amb cotxe ràpidament, i em diu, baixa el servei de fecundació in vitro, i allà t'ho explicaran tot, com podem començar aquest procés, etc. Allà em vaig trobar amb aquesta fredor de molt primeres, és a dir, acabàvem de saber resultats. I jo me'n vaig anar a casa amb uns papers, el meu marit se'n va anar a treballar i em vaig posar amb una calculadora. Jo el que necessitava era una calculadora, perquè primer no havia entès res, perquè havia de tornar-me a mirar tot el papeleo, i vinga a calcular, fins que, perdoneu, però em va sumar 10.000, com per primer intent. 10.000 euros pel primer intent, però és veritat que això ja porta tot el tema dels embrions, que ja els tindràs per pròximes vegades i que ja no hauràs de pagar. Però clar, és un xoc que dius, potser el que deies, un acompanyament, o unes maques paraules, o que t'ho diguin d'una manera més, no sé, més humana, que no sigui més humana, una factura, saps? No, i a més allò estava, vull dir, anava marcant en vermell, això jo ho havia fet moltíssimes vegades, i directament el pressupost d'una cuina, el mateix. Ostres, que fort. El mateix. És que al final, estem parlant de que, vols crear vida, saps? O sigui, és la il·lusió de ser mare i tal, i que passis per tot aquest procés tan fred i tan calculador, és com, no sé, a mi m'entraria una cosa més, no sé, dolenta al cos de dir, és que, per què m'estic posant en aquesta situació, saps? No sé. Sí, totalment. Que fort. Vull parlar també del tipus de centres, perquè entenc que no tots els llocs tractaran de la mateixa manera, hi haurà diferents tipus de centres. També m'agradaria saber com tu vas escollir el teu centre. Abans us dono unes petites dades també pels oients. A Catalunya hi ha 33 centres on es poden realitzar fecundacions in vitro, però d'aquests només 6 són públics. I de fet la majoria de persones acaben escollint una clínica privada. Jo sé per converses personals que també va ser el teu cas. M'agradaria, si poguessis explicar la teva decisió sobre per què vas escollir una clínica privada o per què vas escollir la clínica que vas escollir. Bé, 2 coses importants. Primer, jo ja tenia una mútua privada, jo ja anava amb una ginecòloga, jo ja em visitava i feia les meves exàmens rutinaris amb una ginecòloga des de feia molts anys, i a més ella té un bagatge d'in vitro important, i jo ho sabia, i simplement vaig decidir continuar amb ella. És a dir, no vaig mirar ni més pressupostos ni més clíniques, simplement pel tracte humà de la meva ginecòloga jo vaig decidir seguir amb ella. I important també, i jo crec que això pesava una mica més, és el temps. És a dir, jo no volia esperar, o sigui, em posava molt nerviosa de pensar quant de temps podia trigar a aconseguir un embaràs si me n'anava a un lloc públic. Sí que és cert que vam voler obrir
als dos fronts, no? Nosaltres anàvem per la privada, però ens vam apuntar a la llista de la pública perquè ens truquessin quan tocava, per si els diners s'acabaven, bàsicament. Vull dir, hi ha un moment que potser ja no pots gastar més i això era una opció. I bé, em van trucar fa un mes de que ja podia fer la primera... Sí, em van trucar fa un mes. I quan va ser mare? Jo vaig ser mare fa 16 mesos, més 9 mesos d'embaràs, més un any de tractament. O sigui, jo vaig començar... Em vaig apuntar en aquesta llista fa 3 anys. 3 anys, Uau, 3 anys. I ara t'han trucat per la primera visita. Sí. Que, òbviament, he descartat i ràpidament no li trec el lloc a ningú. Simplement va una altra persona i ja està. Però sí, ja han passat 3 anys. No passa res, depèn de quina edat tu plantegis, doncs potser tens 3 anys per endavant, però jo és que no volia esperar-me 3 anys. Jo conec molta gent que aquest tractament s'ha eternitzat. Jo vaig trigar un any i 4 transferències perquè vaig anar com... No vaig voler descansar gaire, però hi ha gent que porta 5 anys, 6... Sí, hi ha alguna influencer d'aquestes que també venen molt tot aquest tractament, 12 anys han trigat, fins i anys. Sí, i sort que van començar joves, però clar, depèn de quina edat comencis, 12 ja no els tens. No, és que impossible, si comences amb 30 anys, dels 12 ja se't complica la cosa bastant. Per això, jo vaig començar el procés amb 34, més o menys. Sí que la meva ginecòloga em deia que anaven bé, però també et deia que a partir dels 35 les coses ja es començaven a... Clar, no és de cop tampoc, però les coses és regular. Exacte, ja es comencen a complicar. I sí que és cert que no era una clínica com a tal, sinó que és un hospital. Llavors la doctora, la ginecòloga, com altres ginecòlegs del centre, treballen en aquell hospital i fan servir com la facility, com el servei de fecundació in vitro d'aquell hospital. Bueno, tot molt més fàcil. Sí, no és una clínica només de fecundació in vitro, és com un servei, igual que tenen altres serveis, doncs tenen aquest servei de fecundació in vitro i allà van diversos ginecòlegs, no? Reserven quiròfan i llavors, de quin ginecòleg vens? Doncs de tal, i ja està. Que fort. Jo tinc una altra pregunta, per curiositat. O sigui, has comentat abans que durant tot el tema de l'hormonació se'n treuen bastants fol·licles, òvuls. Llavors, aquells que no es van utilitzar encara els guarden o si continues pagant per ells o com funciona això? Sí, que continuo pagant per ells. Continuo pagant cada any per ells per tenir-los a nitrogen líquid. O sigui que estic guardant òvuls i estic guardant embrions i a més estic guardant un munt, però no sé si tinc 16 òvuls i encara tinc 13 no, però... O sigui, et plantelles pagar-los fins a una data límit? I si et dic que no tens més remei? Uau. Com que no tens més remei? Tens 3 opcions. Si tu vols deixar de pagar, hi ha l'opció més heavy, que és a dir, no pago. Llavors es perden. T'arribaran 2 cartes certificades a casa teva dient que no has pagat i si passes de tot, llavors aquest material passarà a ser possessió d'aquell laboratori que en farà el que vulgui. Ja no tens cap dret sobre el teu material. Després tens una altra opció, que és donar-los a altres persones que ho necessitin. Aquí també hi ha un component psicològic, d'acord? De desfer-te dels teus òvuls o dels teus embrions. Vull dir, hi ha gent que ho té clar, però també hi ha un component que es pot entendre que és psicològic. Llavors, o els pots donar, o els pots donar a la ciència, si en necessiten, i si no, no tens més remei que seguir pagant. No els pots destruir. No tens cap... Simplement no pots. La llei t'ho prohibeix. És a dir, necessitaries que 2 professionals, 2 ginecòlegs, de manera independent, escriguin una carta conforme tu ja no pots tenir fills pel que sigui perquè puguis destruir el teu material. És a dir, que tinguis un càncer i per tant ja no tinguis úter, això sí o sí puc destruir el material, sí o sí, o que justifiquin tots 2 doncs que ja estàs en un estat menopàusic impossible de... O sigui, fins que no arribes a la menopàusia has de seguir pagant. Sí, o donar-los. O donar-los a la ciència. Cosa que m'estàs dient, però això els embrions o els òvuls? Et diré, no, és que totes 2 coses, mentre que els homes sí que poden destruir el seu esperma quan vulguin. Què dius? Llavors jo et diré, quan parlem d'embrions et diré, potser aquí la llei, però els òvuls és el mateix que l'esperma. Clar. Sí. I llavors, no, hi ha molts articles això a internet i és tan fàcil com que la llei està mal escrita, perquè només canviant una frase de la llei i deixant els òvuls fora, igual que deixem l'esperma, ja seria molt més fàcil tot. Exacte. Però... Molt forta. Sí, estic flipant. Sí.
bueno, no sé si Laia, tu volies portar una... sí. Com anem de temps? Sí, anem bé de temps. Podem fer alguna pregunta més i passem per un debat final, si vols. M'agradaria preguntar-te sobre les pors i els mites de la reproducció assistida. És a dir, clar, et vas haver d'enfrontar alguna por o alguna història o alguna cosa que tu haguessis trobat per internet, i això com et va afectar? Perquè tota aquesta informació, clar, a mi em dóna la sensació de que els nens que venen per in vitro no són més sensibles, però sí que són com molt més cuidats perquè han costat molt més. Aleshores, com que els pares tenen molta més por de que els hi pugui passar alguna cosa o que pugui passar alguna cosa durant l'embaràs. Bueno, que costen molts calés. També. Sí. Home, sí, jo crec que sí que tinc aquesta sensació de... Clar, no en tinc un que no sigui in vitro per poder comparar, però sí que el portes entre cotonets, perquè dius el que m'ha costat de totes les maneres. Sí que és cert que una vegada passat ho tornaria a repetir. Tot i que a la sala de part vaig dir, jo per això no torno a passar, 16 mesos després ja li estic dient al meu marit que jo tornaria a passar pel mateix. Òbviament és un no rotund, I no ens ho podem permetre. No ens ho podem, si voleu la dada, jo em vaig gastar 35 al final, o sigui que molts diners entre medicació i tal. No, jo no... Jo el que he escoltat moltes vegades no m'ha afectat a mi, però és si has sigut mare proveta o aquests fills proveta, doncs que no ets mare del tot, igual que quan tens fills per cesària, que si no has parit no ets mare, i si no has pogut engendrar per tu sola no ets mare del tot. I llavors, com que al final en aquest procés et poses en molts blogs i molts llocs i no hauries d'entrar tant en internet, et trobes aquests comentaris que dius, bueno, a mi no em van afectar, però és que hi ha gent que sí que li poden afectar. Llavors n'hi ha molt, sobretot en el tema cesària. El tema cesària de si no has parit no et pots considerar mare. I després menys potser em vaig trobar, però si no ets capaç ni d'engendrar tu mateixa, com pots considerar-te... En sèrio, diuen això? Sí. Em sembla molt fort. Hi ha gent molt dolenta, però molt, en sèrio. O sigui, al final la mare, sí, és igual si has engendrat, si no sé, mare ho ets una vegada, doncs ja tens el fill als teus braços o la filla saps? O sigui, com si és una persona adoptada, és igual. Exacte, sí, totalment. Bueno, aquí pots entrar en molts debats, però en la fecundació in vitro jo he tingut un fill genèticament de cada progenitor, però podria haver necessitat un donant. I clar, llavors entrem en aquests debats també de, doncs només el que deies tu, doncs només porta la teva genètica, només porta els teus cromosomes, i bueno, d'això també n'hi ha una miqueta per allà pels mons, Sí. Molt, sí. Anem a acabar amb un debat una mica més no sé com dir-ho. Més social? Sí, anem a veure amb algú molt més social per trencar una mica amb tot això i també per relaxar-nos una mica. Perquè a mi em dóna la sensació de que per fi s'està començant a parlar una mica de la part amb menys purpurina de la maternitat, i és una que m'encanta, perquè es comença a parlar de les dificultats que és de ser realistes davant de la maternitat, perquè els nostres pares, vulguem o no, ens han odiat a tots en algun moment de la nostra vida. Aleshores, a mi m'encanta que es pugui parlar sobre tots aquests temes de manera tan oberta, i per això t'agraeixo que avui estiguis aquí per poder explicar doncs, la teva experiència i poder dir, ser mare és algo meravellós, perquè tu t'estimes molt la teva nena. I tant. Home, que m'ha costat. Però que també té aquests punts que han estat dificultosos. Aleshores, creus que parlar obertament de la reproducció assistida a les xarxes, tu com a divulgadora i com a mare i com a científica, està ajudant a humanitzar aquest procés, o encara ens queda molt d'estigma i molta desinformació per combatre? Jo crec que tot ajuda, perquè després és quan has de buscar la informació pel teu compte, i a internet hi ha moltes coses. Llavors jo crec que falten programes com aquests, per exemple, o dones que no tinguin aquesta vergonya de sortir i dir, escolta, ni el meu marit podia i després jo tampoc podia, o al revés, la cosa és meva, no? I dir-ho sense cap vergonya, perquè al final crec que amb els anys ens trobarem, ja sabeu que la infertilitat va pujant, i llavors com més informació sempre millor, i com més persones vulguin donar el seu testimoni sempre millor. Jo crec que sempre és
que sempre és positiu estar informat. M'encanta, ens falten referents com tu. Doncs va, ja l'última pregunta que tenim per tu. Sí. I ja et deixem, Anna. No, ja estic. Bueno, per tancar el podcast, jo crec que de la millor manera possible seria que si poguessis enviar un sol missatge a algú que ara mateix està escoltant-nos i que està valorant començar aquest viatge a la reproducció assistida, què diries? No? Doncs els diria que comencin un viatge amb il·lusió, perquè si ja comences des de l'ansietat o des de la por o des del que em costarà, ja sigui físicament o econòmicament, ja comences malament. Jo crec que t'has de prendre el camí amb il·lusió, amb que tot anirà bé sempre de manera sensata, no? Però amb que tot anirà bé, i després a poc aniran sorgint els dubtes i les preocupacions i a poc es aniran resolent, i pot ser que al final hagis de prendre decisions difícils, però no d'inici, és a dir, i si al final no, acabem de començar, no? I per tant sempre amb il·lusió i sempre assessorar-se, sempre que expliquin, demanin totes les preguntes possibles, totes, perquè falta informació, el que us deia del dibuixet, que es facin un dibuix si fa falta, de quin procés es farà, perquè al final, sobretot les dones, perquè al final s'estarà trastejant aquest cos moltíssim, i la part psicològica, que si s'ha de demanar ajuda, que es demani, que endavant, que normalment aquest tipus d'ajuda sí que és veritat que és molt privada i és molt de pagament, però que busquin, que també hi ha, com us he dit, a maternitat, al clínic també hi ha ajudes a l'abast de tothom. Que guai. Doncs sí. Doncs ja està, no? Sí, ja està, ja hauríem de tancar el podcast, que si no ens tirarem hores i hores parlant d'això, i no podem. No ens deixa. Però bueno, res, només dir que, o sigui, la veritat, a mi aquest episodi m'ha encantat. O sigui, tenir-te aquí, Mireia, i poder parlar sobre això, jo crec que és algo que no es pot parlar cada dia, i sí que potser doncs, jo, la Laia o qualsevol que hagi estudiat temes relacionats amb biologia té una miqueta de noció de què tracten aquestes tècniques de reproducció assistida, però també crec que és molt important doncs, veure la part més humana de tot això, no? Que és com ho viu la pacient, com passa tot aquest procés, que s'ha de tenir en compte, que no. Llavors, doncs això, que moltes gràcies per venir i per compartir-ho. Crec que és un plaer i crec que és molt, molt, molt necessari que la gent sàpiga la part que hi ha al darrere dels pressupostos i dels processos i del temps que pot trigar i bàsicament de tot el que hi ha darrere i de tot el que et pots trobar. Exacte. Que guai, que guai. Doncs ens ha resolt molts dubtes, no només a nosaltres, sinó també a molta gent que ens ha enviat preguntes i informació i detalls que també els agradava, tenien com aquesta inquietud i que han volgut reforçar, i res més. Moltes gràcies, Mireia. A vosaltres. I moltes gràcies també als nostres oients per escoltar-nos i confiar en nosaltres un cop més. I una vegada més també volem agrair a Ràdio Cornellà per donar-nos aquest espai i al Marc, el nostre tècnic, per ser un homo sapiens sapiens tan fabulós. I res, també gràcies a tots els comentaris que ens doneu, que ens deixeu a YouTube, a Spotify, a l'Evox i al nostre Instagram, que ens podeu trobar com @bataibota. I ja està. I com sempre, que diem? Stay curious. Adéu.